vicepresidenta de la Diputació de València, Carlota Navarro, autor, autoritats, membres de la taula i assistents a este acte de presentació del llibre del nostre veí Juan Tormos, sobretot bona vesprada. Si alguna qualitat pot definir a Juan Tormos, estic convençut el de que és una persona inquieta. Tot allò relacionat amb el nostre poble li apassiona i a més és capaç de contagiar aquest sentiment a tots els que l'envolten. Resulta un plaer descobrir com l'autor ha entrat en el món de l'art, en el qual era un profat i ha arribat a descobrir aspectes realment magnífics. Davant d'una obra d'aquestes característiques, a la qual l'Ajuntament, junt a la Diputació de València, han donat suport, sols ens queda agrair al seu autor tot l'esforç i la dedicació que ha prestat al tema que descriu. En definitiva, ens trobem orgullosos de presentar aquest llibre i que un albalatat, com Juan Tormos Capilla, hagi realitzat una obra única com esta. Si alguna cosa fa que un poble sobrevisca millor al pas del temps, és que s'escriga sobre ell. Estic convençut que gràcies a un llibre com este, el passat del nostre poble sobreviurà més i millor al llarg dels anys. Així que enhorabona, Juan, per aquest treball i per haver contagiat la il·lusió per a aquesta publicació tant a l'Ajuntament d'Albalat com a l'excel·lentíssima Diputació de València. I ara, ja sense més, jo cedís la paraula a la vicepresidenta de la Diputació de València, doña Carlota Navarro. Buenas tardes. Alcalde de Albalá del Soler, don José Rafael Tamanit, autor del libro, don Juan Tormos Capilla, vecinos de Albalá del Soler. Muy buenas tardes. Miembros de la mesa. El libro que presentamos esta tarde es muy especial tanto por su temática, la imaginería religiosa de la posguerra valenciana, como por el estudio pormenorizado individual de las imágenes veneradas en la iglesia parroquial de los Santos Reyes de Albalá del Soler, especialmente el Santísimo Cristo de las Almas, desde una vertiente escultórica y imaginera. Tal y como reconoce el propio autor, fue su afán por conocer al autor de tan magnífica talla la que le llevó detrás en la investigación del patrimonio imaginero de la parroquia. No podía sospechar que se abría ante sí un mundo apenas conocido en el que una extraordinaria generación de artistas valencianos de la escultura y la imaginería había llenado nuestros pueblos e iglesias de verdaderas obras de arte. Como vicepresidenta cuarta de la Diputación es para mí un honor estar hoy aquí presentando este excelente trabajo de investigación llevado a cabo por don Juan Bautista Tormos, poniendo al alcance de todo el público interesado nada menos que una parte importante de la historia de la imaginería religiosa de la posguerra valenciana. Es labor de la Diputación apoyar y respaldar este tipo de iniciativas culturales que vienen a engrandecer el patrimonio cultural de nuestros pueblos. En este caso, la obra de Juan Tormos nos permite conocer en profundidad el arte sacro valenciano en general y el de Albalá del Soler en particular en su vertiente escultórica, y homenajear al mismo tiempo a una generación extraordinaria de maestros valencianos de la plástica figurativa, como el magnífico escultor José María Consoda Bravo, su discípulo y colaborador Ramón Granel Pascual, el artista Antonio San Juan Villalba o el escultor José Casanova Quintel, entre otros muchos de su generación, que con gran profesionalidad y dignidad realizaron unos trabajos artísticos y artesanales. Un dato curioso que refleja el auge que vivió el colectivo de escultores imagineros en los años 40 y 50 del siglo pasado es el hecho de que en sus obradores se tallaron más de 3.000 imágenes, que hoy en día se encuentran repartidas por las iglesias, conventos, ermitas y cualquier espacio de culto perteneciente a la archidiócesis de Valencia. A pesar de tratarse de una temática muy específica y poco conocida, el libro aborda su estudio de una manera amena y dinámica. Comienza con un prólogo del señor Hurtado Balaguer, como buen conocedor de las artes plásticas que es, y continúa con un prefacio del propio autor de la obra, para adentrarse directamente en su primera parte en el estudio de la escultura religiosa valentina del siglo XX. Su segunda parte se centra en la imagen del Santísimo Cristo de las Almas y finaliza con unas conclusiones que dejarán abiertas las puertas para futuras investigaciones. Hoy se empieza, pero acabar este trabajo va a ser mucho más importante. Queda mucho en Valencia por hacer y esperemos que la Diputación pueda seguir haciendo. Consta también un apéndice y un anexo en los que se plasman los testimonios de los escultores imagineros consultados y presenta las biografías de dos grandes artistas valencianos como son Antonio San Juan Villalba y Ramón Granel Pascual. Mi
Y felicitación al autor por su capacidad positiva y didáctica, que se mantiene a lo largo de toda la obra, lo que permite adentrarse en su lectura de una manera fácil y entretenida, pero sobre todo por su esfuerzo, tesón y saber hacer, sin lo cual hoy no podríamos congratularnos de tener a nuestro alcance una porción más de saber sobre nuestra cultura y tradición. También quiero felicitar al Ayuntamiento de Alcalá de Henares, a su alcalde, por el esfuerzo que ha realizado en recuperar esta parte olvidada del patrimonio cultural, tan importante en nuestros municipios. Por ello, desde la Diputación de Valencia seguiremos trabajando para nuestros municipios, apostando por su cultura y patrimonio, y rescatando vestigios del arte para ponerlos al servicio de todos los pueblos. Muchas gracias. I ja, sense més, posarem la paraula a l'autor, al que és realment el protagonista d'aquest acte, el creador d'aquest llibre d'Alexandre, que nosaltres acabem d'intentar presentar. Gràcies. Buenas para todos, autoridades, señora vicepresidenta del Consejo de Valencia, señora Carlota Navarro, alcalde, Rafael Tamarit, membres de la taula, familiars, amics, veïns en general del poble. Per a mi és un plaer presentar aquesta obra, per diversos motius. En primer lloc, perquè sí que és de veres, com molt bé ha dit la vicepresidenta Navarro, ha sigut una tasca intensa, llarga, pràcticament estem parlant de 4 anys d'investigació, apassionada. Per a mi ha sigut una passió, perquè ja de imatgeria des de xicotet m'ha agradat, sempre m'ha cridat l'atenció. Però sobretot sí que m'agradaria dir, abans de començar la meva introducció i exposar el tema, unes dues pinzellades, sí que m'agradaria dir, amb el cor en la mà, ben ple, que és una obra que dedico íntegrament als meus pares. Mon pare està entre nosaltres, ma mare va faltar, era eixa l'obra. És la meva tercera publicació, el número 3 és un número màgic, ja en l'As Nova, musical, que és en un camp natural d'investigació. Al segle XIV ja es havia aquest misticisme que té el número 3, que compart 3x4, que després en la forma sonata tripartita també ens presenta aquest primer moviment. Per a mi les meves publicacions sempre ha sigut molt important destacar, dins de la part religiosa que porta una temàtica més de los 8, en les meves publicacions, destacar la imatge. Però abans d'entrar en matèria, sí que m'agradaria, a més de donar les gràcies, com ja són a les autoritats, ja s'ací presents, presentar un per un als membres de la taula que m'acompanyen. Així a la meva dreta tinc a Antonio Pérez Salamanca, doctor en Història de l'Art, director de la revista Pasos de Cultura, i no és que ho diga jo, catedràtic de la Universitat de València i moltíssima gent que jo he consultat d'aquests anys diuen d'Antonio Bonet que és el major especialista que hi ha a Espanya en la temàtica imatgera i puc corroborar que és de veres. A continuació tindrà Ricardo Rico, escultor valencià, un referent de l'escultura actual a València, gran amic. Per a mi ha sigut molt important descobrir-lo com a persona i com a amic i com a escultor. A part de la seva formació acadèmica importantíssima, ha passat per els millors tallers d'imatgeria de la postguerra. Per això jo sempre dic de Ricardo que és l'enllaç entre el passat i el present i el futur pressupost per a els joves. Deixeble de Carlos Román, de José Esteveredo, de Silvestre de Deta, de Antonio San Juan Villalba, que no va a ser de Ricardo. Gràcies per estar aquí, Ricardo. Gràcies. Continuem amb Manolo Rodríguez Vázquez, i així sí que pràcticament ja no queden paraules. Membre del Consell Valencià de Cultura, la premsa valenciana i la crítica artística fins fa 4 dies l'ha catalogat com el escultor de los artistas y el escultor más universal que tiene Valencia hoy en día. No lo digo yo, lo dice la crítica artística. La seva obra Román la sé d'Ajuntament Francisc de Benatea, el torero Rodrigo La Pasa de Bous, els cantants Nino Bravo, Bruno Lomas i Juan Camacho al Palau de la Música de València, els Jardins, i clar, internacional, en Irak, en Bagdad, al soldado combatiente aquí, en Dublín, en Argentina. Manolo,
Me faltan palabras. Gracias por estar aquí. Muchas gracias, Manolo. Continuant en la taula, Miquel Hurtado Balaguer, tots els que juntava que coneguem, catedràtic, doctor, restaurador, un home que ha estat molt a prop de la meva investigació, prologuista de l'obra. Moltes gràcies, Miquel, per estar amb nosaltres. Moltes gràcies. I ja, per acabar, Francisco López Vizcaíno, professor del CEU Sant Pablo de Montcada, i sobretot, per el tema que ens ocupa, gran coneixedor i col·laborador de, segurament, el millor artesà religiós que queda avui dia en nosaltres, Francisco López Pablo. Gràcies, Pablo. Després de presentacions... A mi sí que m'agradaria donar un desgorany de què és aquesta obra, perquè així hi ha moltes personalitats que poden dir coses més interessants que jo de la València i de la cultura, per suposo. Però sí que m'agradaria dir algunes coses interessants. Per què una persona que porta 4 o 5 anys investigant la música religiosa en la seva vessant dels gotxos, de sobte es planteja una investigació com aquesta, catalogada per algun investigador que sembla una tesi doctoral? Jo no crec que sigui una tesi doctoral, però en fi, és un treball llarg, extens. Per què em planteja introduir-me de la manera que m'ha introduït? Perquè d'alguna manera els cants que canta la gent, la lloança a una imatge, ja siga cristològica, mariana o de qualsevol geografia, implica una font d'inspiració, i la font d'inspiració és la imatge. En el nostre cas, que no anem a dir a distingir les ànimes, tot el que per les galatans significa. D'ahir, quan estava ultimant la meva primera publicació, un treball acadèmic de conservatori, que em van dir, per què no te planteges fer un estudi rigorós de la forma que estàs treballant? Em poso en contacte amb Miquel Hurtado per uns temes gratuïtes, no recordo mal. Estem parlant d'Invers el mes d'octubre de l'any 2006, i Miquel em diu, sí, és molt interessant que afegis un apartat parlant de la imatge, en les teves composicions musicals i demés, però saps que la imatge dels antis i les ànimes és anònima, no? I jo em quedé bocabadat. El diu Miquel, i no és com ho diu Miquel, parlen gent gran d'Albalat, em diu, sí, sabem que és portbèlica, però és anònima. Va venir el professor de la Universitat de València, també el col·laborador nostre, Mateu Rodrigo Elizondo, Mateu em diu el mateix, i jo em vaig quedar un poquet sorprès perquè sí que de veres, com a profàquera i, per supost, ignorant de la temàtica i la de la postguerra en aquests moments, a mi em costa una imatge que pot tindre 70 anys, 71, 72, de 25, de 39, de 40, de 42, com és possible que no se sàpiga què és? No se sap. I tant Miquel com Mateu em diuen, nosaltres intentàvem en certa ocasió parlar perquè algun vint ens diu que podia ser una obra de Bonsoda. Bonsoda té una casa estiuenca a Montcada, i clar, jo treballo a l'Institut de Montcada, pràcticament parem mitgera en la casa de Bonsoda i es comença a tirar. Va haver la família de Bonsoda, me van obrir l'espatx de bat a bat, totes les portes de la casa se me van obrir, en deixaren arxius, vinc un especialista de Bonsoda, es va fer un anàlisi iconogràfic de la imatge, les formes, la composició, la policromia, d'ahir passem a Carmelo Vicent, i es comença pràcticament en un xoc a vincular a gent. A gent importantíssima de l'escultura valenciana del segle XX. Nació Bayarri, Rafael García Jornet, Efraín Gómez Montón, que ja ha faltat, un home que també ha col·laborat molt, un escultor, Ricardo Rico, Manolo, policromaós com Pablo López Pardo, gent que ve per així per Albalat a donar-me la seva anàlisi, perquè en el moment no hi ha document, d'alguna manera tinc que plantejar com puc treure de l'anonimat una imatge que no té cap document. Ni a l'Arquebisbat de València, ni a la parròquia, perquè tant Miquel com Mateu són dues persones que s'encarreguen d'inventariar l'arxiu de la parròquia i diuen, allí no perdes ni un segon, no hi ha res. Només em diu Mateu una noteta que pareix que el rector Eduardo Purajoven l'any 40 diu que el Cristo i que és en processó. I a partir d'ahir diu, coste el que em coste, vaig intentar vincular a gent i que passen per Albalat a fer el seu anàlisi. I la veritat és que em vaig quedar sorprès de la resposta de tots. Catedràtics, acadèmics, doctors en història, escultors, imatgers, tots passaven per així. A mesura que anava passant el temps, el primer any i el segon any, un es va fent coneixedor de la temàtica.
llegeix molta premsa, va a la hemeroteca, agafa moltíssimes enciclopèdies, llibres d'art, contacta en aquests moments amb Antonio. Antonio em vincula a la seva revista, que és molt científica en el camp de la imatgeria religiosa, i es comença a tindre tantes dades, tanta mostra gràfica, tantes col·laboracions, tantes anècdotes que em planteja. Això és una publicació. Però d'alguna manera, si ho publique, tindré que oferir al lector, al futur lector, ubicar-lo cronològicament i geogràficament del que estem parlant. Perquè, per desgràcia, de vegades, la ignorància ens fa veure en una processó una imatge de veneració. I jo he volgut deixar sempre molt clar en l'obra el que és la veneració a una imatge, que és molt personal, de la part artística i tècnica. I crec que ho ha aconseguit. Jo he volgut parlar d'art sacre, exclusivament d'escultura religiosa i imatgeria religiosa, molt en sintonia amb la devoció. Però, de vegades, no és així. Per tant, en tanta vinculació, em planteja. Tinc que afegir un apartat important del que ha sigut la història de manera senzilla, un recorregut cronològic senzill, de què ha sigut la imatgeria a les Terres Valencianes. I aquesta és la primera part. La primera part de l'obra, com molt bé ha dit la senyora Carlota Navarro, després de les presentacions de Juan José Medina Esteban, vicepresident primer de la Diputació Valenciana, al qual li tinc que agrair moltíssim perquè sempre va apostar per aquesta publicació, sempre va apostar per ella. Després del pròleg, el senyor Hurtado fa excel·lent pròleg, i un prefaci que em presente més o menys, perquè la idea és que l'obra isca, com al final eixirà, es defendrà per tota la província. I la primera part ens parla de l'escultura religiosa al segle XX a València. I té tres apartats molt importants. La pervivència imatgera a les Terres Valencianes, la imatgeria de postguerra i els orígens de les imatges actuals que hi ha a la parròquia de Sant Rita dels Oreis. En aquest recorregut històric, que es comença pràcticament en el romànic, en aquesta xicoteta mostra d'art romànic que tenim a València, que pràcticament arriba en la Reconquesta, amb el rei Jaume I, des de passar per el gòtic fins a arribar al Renaixement, me n'adone que València, com molt bé va dir en el seu llibre Història de l'Arte de València, el catedràtic Felipe María Garín Ortiz de Taranco, diu: el reino de Valencia es tierra de pintores, incluso de arquitectos, pero no de escultores. I és de veres, perquè pràcticament passem 400 segles que no hi ha res. De fet, les obres de més compromís artístic que es fan en el xicotet període final del romànic durant el gòtic i el Renaixement són d'escultors forans, generalment de Catalunya. En arribar al Renaixement, concretament en l'any 1545, es constitueix el sacrosant ecumènic i general Concili de Trento. El Concili de Trento dona les directrius de com ha de ser la imatgeria a partir d'aquest moment. Sobretot en una reunió que va tenir lloc entre el 3 i 4 de desembre de 1563. En aquest moment, l'escultor més important d'Espanya és Berruguete. I juntament amb Juan de Juni constitueixen el que se va denominar l'Escola d'Escultura de Valladolid, la Vallisoletana. Un moment importantíssim dins de la història de l'escultura espanyola. A partir d'ahí ve el període barroc, el segle X i XVIII, els segles més importants de l'escultura religiosa a Espanya, i apareixen dos focus importantíssims dins l'escultura: el castellà i l'andalús. El castellà, amb una figura indiscutible que és Gregorio Fernández, i l'andalús, amb Martínez Montañés, Pedro de Mena, Luis Gijón, etc. En aquest moment sí que ja es pot parlar d'un escultor autòcton, Juan Muñoz. Juan Muñoz és el primer escultor barroc que té València. En reconeixement, es forma a Madrid, en l'escola de Gregorio Fernández. Desgraciadament, pràcticament tota la seva obra desaparegué en el 36, però ja podem parlar d'una figura. En el context valencià cal parlar de José Esteve Bonet i de Vergara. José Esteve Bonet és escultor sobretot d'imatgeria religiosa. I és molt curiós perquè Esteve Bonet mor en el 1802, a principis en els albors del segle XIX, i ahir pràcticament tanquem el que serà la imatgeria religiosa a Terres Valencianes, perquè s'ha fet tot el barroc aplenat de nostres parròquies, catedrals, convents, ermites d'imatgeria religiosa, i
És un moment en el que els il·lustrats i la burguesia, que va apareguent, no demanda obra religiosa. De fet, els escultors se tenen que reinventar, i els imatgers també, a fer obra pública monumental i una obra més d'avantguarda, no religiosa. En 1862 naix l'escultor més representatiu del moment d'Espanya i de València, Mariano Belliu i Gil. I Mariano Belliu i Gil sí que crea escola. L'escola de Mariano Belliu i Gil és importantíssima. Pinazo, per exemple, en Madrid, pràcticament, escultor complet, animalista, orfebre, ceramista, i també cultiva l'escultura religiosa, Crevillente, magnífic. N'hi ha passos magnífics en Crevillente de l'obra de Belliu. Però què va ocórrer a principis del segle XX? Sobretot en aquest primer terç, que els alumnes de l'Escola de Belles Arts necessiten impregnar-se d'altres aires, més renovadors. Només uns quants nostàlgics continuen en la línia de Benlliure. Benlliure ha passat és atemporal. Mestres com Carmelo Vicent, Vicente Beltrán Guimal, Luis Marco Pérez, diuen als seus alumnes en l'aula de Belles Arts de València, Sant Carles: teniu que ser innovadors, renoveu-vos, no mireu al passat. Deixeu la imatgeria del barroc, ja s'ha fet tot, no es pot millorar, se podria igualar, però per què copiar imatges? És el moment que en el 36, tot el que se va obrir en els primers anys del segle XX i en els anys de la República, i s'ha entrat d'aire de l'escultura de Rodin, d'Ivan Mestròlic, del croata, gent com Octavio Vicent, com moltíssims que els van impregnar d'eixa escultura que entrava d'Europa i alguna de Nord-Amèrica, es tanca. La Guerra Civil eclipsa totes les aspiracions artístiques dels escultors valencians, que eren molt bons, amb una tècnica depuradíssima, amb una creativitat d'allò més cridanera. Arriba la Guerra Civil, molts tenen que anar-se'n, l'exili, la bàrbara diàspora que diuen els investigadors, i arribem a un moment crucial que és on realment es centra el llibre. A aquesta postguerra valenciana, que hi ha una necessitat tant de renovar tot el patrimoni, que clar, que fa falta que tots, vulguin o no, es vinculen a fer imatgeria. I quina imatgeria fan? En la tècnica depuradíssima que tenen. Jo sí que m'agradaria fer un xicot de parèntesis, i no estendrem massa, perquè anem a escoltar coses molt interessants de les personalitats que tenim així, i m'agradaria passar la paraula a Antonio Bonet, que és molt curiós, i m'aneu a permetre que me passi al castellà perquè Antonio ve de Madrid, viu a Madrid. Es muy curioso lo que digo, Antonio, cuando alguna vez has comentado en algún café cómo tu tesis doctoral la empiezas en Madrid y poco a poco te acercas a Valencia y te das cuenta de lo que hay en Valencia. Claro, también es verdad, la zona donde más se destruyó la imaginería, la zona nuestra. Por lo tanto, los talleres de imaginería tenían que salir debajo de las piedras, había muchísimos y muy buenos. Antonio, ¿qué ocurre con esa Junta de Arte Sacro que constituye única en España, de la Escuela de Valencia, que dignificó mucho la imaginería, pero que de cierto modo también la limitó, la coartó? Bueno, muy bien has ido describiendo un poco el panorama de las esculturas de imaginería de la pasada centuria. Gracias a esta comisión de imaginería que se creó en la inmediata posguerra, prácticamente en el año 39, de alguna manera se dignificó todo lo que se fue realizando en madera, bien vista o bien policromada, prácticamente hasta el posconcilio, es decir, hasta los años 65 y hasta bien entrada la década de los 70. Desgraciadamente, tras su desaparición, todo ese elenco de artistas que has ido citando y otros muchos más, porque Valencia fue tierra y sigue siendo de artistas, constituye un referente para todo el siglo XX y especialmente para la renovación de la imaginería que, queramos o no, sigue como fenómeno muy en activo, no solamente por estas tierras, sino que pienso que la Semana Santa, cualquier fiesta, cualquier cofradía está necesitada de una imagen. Pero es verdad que Valencia siguió siendo un centro para las artes, no solo para la pintura y la arquitectura. Como bien has dicho, hubo un parón en lo que era la escultura de siglos anteriores. Sin embargo, el siglo XX es la época dorada de la imaginería, hasta el punto que a comienzos de la pasada centuria se definía el benlliurismo y el terrorismo. Mariano Benlliure Gil, un genial artista, que su
su biografía se está incluso ahora llevando al cine, de alguna manera marcó toda una fase al morir su, digamos, contrincante en las Bellas Artes, como era Agustín Querol, procedencia catalana, y entonces Mariano Benlliure canaliza, digamos, toda la escultura del siglo XX, porque él fallece en el año 47, y prácticamente crea toda una escuela que de alguna manera se va independizando, es decir, se va haciendo más valenciana y más universal a veces, es decir, la escultura valenciana participa de sus ámbitos, ¿no? Es valenciana, pero no deja de ser un referente a nivel incluso de Madrid o de Barcelona, que habían sido anteriormente centros nucleares de lo que iba a ser la imaginería en todos los efectos. Es decir, que Valencia se erige en un centro, por suerte, y yo creo que hay que darte la felicitación antes, ahora y después por este texto, que yo creo que representa una especie de espoleta, de partida, ¿no?, de lo que es el fenómeno de la imaginería en Valencia, porque realmente está necesitada de unos estudios, pienso, casi enciclopédicos, por esa abundancia de talleres, de artistas, de obras, que las podemos presenciar en calles, en templos, en retablos, en fin, es una tierra de escultores. Y sobre todo, sí que me interesaría que dieras algunas pinceladas sobre el protocolo que sigue la Junta de Arte Sacro, porque yo me he enterado, he visto muchas fichas en el archivo metropolitano y alguna tesis doctoral que he podido leer y demás. Y sí que es verdad que la comisión, en cierta manera, tuvo una censura con algunos escultores, a lo mejor no aférentes al régimen o incluso, no sé, porque mostraban demasiada pasión en sus imágenes, su dramatismo, ¿no? Bueno, sí, el fundamentador de la Comisión de Imaginería de Arte Sacro, así llamada, en otros sitios era Junta de Defensa Artística, la fundamentó de alguna manera entonces arzobispo, que también lo había sido en Madrid y Alcalá, don Prudencio Melo de alcalde, del que se decía que era prudente con los feligreses, alcalde de las mujeres y veloso con todos. Bueno, era un hombre muy competente y además se supo rodear, digamos, de un equipo que estuvo conformado por, digamos, personalidades del mundo de las artes, de la Iglesia, entre ellos, como bien sabes, algunos egregios vicarios, como fue don Guillermo Ijanrubia y Antonio Rodilla Zanón, y luego pues también participó lógicamente don Felipe Galiño de Tarango, Aguilera Zaclí y otra serie de miembros que realmente ejercieron un papel fundamentalmente de coordinación de la imaginería a todos los efectos. Ellos, de alguna manera, hay un capítulo muy extenso, de alguna forma explicitando todos aquellos artículos por los cuales se tenía que sujetar la obra de arte, es decir, a las que se tenía que acoger el imaginero de turno, presentar un boceto con estas características, las medidas, es decir, una especie de ficha técnica, y si pasaba su aprobación, pues era una imagen que tenía su plazo de ejecución y simplemente era eso. Y si no pasaba, independientemente del nombre, es que realmente no había manera que esa pieza se tocara. Hasta tal punto que hay un escrito, y esto sí me gusta citarlo, un escrito del director de la Escuela de Olot, allí en la capital de la Garrocha, en Olot, del que se quejaba de que en Valencia no entraba ninguna de sus obras cuando estaban respaldadas por el Vaticano y estaban bendecidas según el canon del Código de Derecho Canónico de 1917. Y contesta el arzobispo explícitamente: sé que están bendecidas, me parece correcto, pero en mi diócesis no va a entrar nada que no esté realizado en material noble, es decir, en madera. Pero eso soy el arzobispo de una metropolitana como es la diócesis de Valencia, que entonces abarcaba Ibiza, es decir, las Islas Baleares, Albacete y otra zona hasta el extremo, de que Valencia se puede, digamos, de alguna manera vanagloriar de que posee la imaginería realizada en madera mucho más allá de otras diócesis, como puede ser incluso la madrileña o la diócesis catalana, porque ciertamente Cataluña, al ostentar los talleres de Olot, que fueron realmente famosos, creados por Vayreda y Bassols a finales del siglo XIX, y en Madrid pues, hubo muchísimos encargos a esa escuela, como a otras marcas de tipo seriado, que sin embargo en Valencia apenas existen. Es decir, esa comisión de imaginería propició que de alguna manera, exactamente, más allá de dignificar, impulsó que los imagineros se instalasen en Valencia, creasen, porque fue una destrucción, realmente supone una frontera cronológica, ¿no?, en la guerra, pero sí volvieron a reinstalarse y muchos vinieron de otros destinos para instalarse en pleno centro de Valencia, hasta el punto que también sería muy conveniente, y te lo apunto porque sería un buen estudio, los talleres que había ubicados en el centro de Valencia. No hay una calle que no tuviera un taller de imaginería. Ellos, en fin, cualquier calle que escojamos del centro, ahí, la verdad es que la calle Caballeros llegó a tener hasta 12 talleres de imaginería, el último era el de Federico Esteveces, en Caballeros 8, pero bueno, independiente de ello, pues hay maestros, José María Posoda Bravo, con una playa de discípulos que han dejado obra prácticamente por todas las localidades de
más allá de Valencia. Es un estudio que aprender el problema nacional más allá de esta querida tierra. Muchas gracias. A ti. Luego continuamos. Tal y como estava dient Antoni, la veritat és que en aquest sentit som afortunats, va ser una època extraordinària perquè se va destruir obra fantàstica del barroc valencià, obra maravillosa, que després se va, de tots els especialistes diuen, si usted tuviera que elegir un adjetivo, ¿cómo calificaría esa imaginería de posguerra valenciana? Y muchos entendidos especialistas lo digan, la uniformidad. Obras de imitación, copias, de una técnica muy depurada, pero el estilo barroco en el siglo XX. Jo recordo moltes anècdotes d'escultors que he entrevistat i algú m'ha dit jo he tingut en el meu taller una confraria, una parroquia, una major, un encargo que me decía no, usted no piense, yo quiero esto, quiero esta estampita, la quiero igual, como la que se quemó, igual. Claro, no podien innovar. De fet, alguna vegada Ricardo i jo parlant i me deia la escultura del romànic al gòtic no té res a veure, ni del gòtic al renaixement, per què continuem fins i tot avui en dia fent barroc? Per què? Sí, una pregunta, no? De plantejar-se, per què no s'ha innovat? La imitació, la còpia, era el que més se demandava. Per això molts autors no signaven les obres. El crític de Sànime jo pensava que era un cas singular, únic, ni molt menys. Del 39 al 45 pràcticament ningú signa les seues obres, perquè no es veuen reflectits en ella. A mi em demanen això, jo faig això, però el meu estil no està ahí. És una còpia de Fernández, de tal. Me passa un cas molt curiós en la investigació, perquè a Espanya s'han subdividit les imatges, sobretot cristològiques a la creu, en tres models, vius, expirants i morts. I n'hi ha tres talles universals: el Cristo de los Cálices de la Catedral de Sevilla, de Martínez Montañés, el Cristo de la Luz, de 1630, de Gregorio Fernández, que está en Valladolid, y claro, el Cristo de la Aspiración, el Cachorro, del barrio Triana de Sevilla, de Luis Gijón. Y yo recuerdo que mi médico me va a decir, el rostre, la mascarilla, el Santíssim Cristo del vostre poble, es de Gregorio Fernández, efectivamente. Es un Gregorio Fernández. Una copia del Cristo de la Luz de Gregorio Fernández. Pero es algo singular a la vegada del Soleil, no. Pollos, Meliana, Xàtiva, on anem, qualsevol poble de la nostra demarcació, pot haver un canvi en quant a composició. Una imatge sedent, jacent, en peu, Sant Vicent Ferrer, pot ser Frare Dominic, Àngel de l'Apocalipsis, alguns canvis d'estil barroc. No hi ha canvis. En aquest recorregut, parlant de molta gent, sempre han hagut visites a Xerralat molt significatives. Totes han sigut. La primera que més me va cridar l'atenció per Miquel José Estevedo, el professor Enrique Tamarit Ortega i Ricardo Rizo, que has començat, Ricardo se va esplayar mirant el Cristo, això. Jo estava bocabadat mirant a Ricardo, Bueno, i me diu, de totes maneres, no te compliques la vida, Juan, tens que parlar en Paco López Pardo. Jo soy Paco López. Paco López Pardo és un artesà religiós que ha treballat a tots, es coneix a tots, sap de tots els trets, qui posava la pintura aixina, qui posava la cara aixina, la sella, el Davi, Paco López Pardo. I Paco López Pardo vingué, així tenim el seu fill. I quan vingué Paco López Pardo va veure el Cristo, em digué moltes coses interessants i jo, pràcticament isofacto, parli en Miquel Hurtado. Miquel, jo he conegut un home que encara treballa, als seus, en aquesta època, 84 anys, que és un decorador i un policromador que no queden de tècnica tradicional en la policromia d'imatges, que ha conegut a tots, que encara avui en dia, ton pare en dia fa poc, encara retoque la imatge peregrina de la Mare dels Amparats d'Octavio Vicente, encara la retoque. Mireu de què estem parlant. I jo li dic a Miquel, ja que fer el que siga, aquest home mostró-me a decorar per tomar el Cristo. El Cristo no està bé com està, tots ho dic allà. I ahí estem, Miquel. Jo parlo amb Miquel s'agafa molt d'interès, com ell és normal, i ara sí que m'agradaria que tant ell com Paco, dos especialistes en el que és la restauració, la decoració, la policromia, ens parlen que què ha significat això per al nostre patrimoni imatge, la restauració de Crist de Ànimes i, com no, per a tot el poble d'Albalat, perquè ha sigut una obra que es va conèixer per tot arreu, en la nostra demarcació, també he de dir
i agraïsc personalment i públicament a Antonio Bonet en la seva revista de tiratge nacional. L'any 2009 va fer un article redactat per Miquel Hurtado de la nova policromia i decoració que ha arribat a tots els redactors d'Espanya. Se coneix molt bé la talla de Pi Disseny de la Vall dels Orells, us ho assegure, molt bé, molt bé, molt bé. I d'això té molt a veure Miquel. Va molt bé, Miquel. Unes pinzellades, perquè si no s'ho farà tallar. Sobretot, això va ser l'motiu perquè, com resulta que havia sigut jo soc restaurador, per tant jo era jo restauré la imatge integral, però jo no puc embarcar en semejante carro, perquè la veritat és que era molt... no tenia solució. És dir, la policromia estava feta a pols. Ja va que tornar a repolicromar tota la imatge. Jo m'encontrava incapaç i gràcies jo diria part. Avui dia ja no queda ningú policromador en València que puga fer esta feina. I afortunadament estava el Talla, que gràcies a ell s'ha pogut dur a terme esta intervenció magnífica que ha quedat inclús, segons el meu criteri, millor de com era l'original. A veure, hem estat parlant de la importància que té la talla crua de la fusta i l'expressió que té, que després, al policromar, d'alguna manera, disfressa la faena de l'escultor. Si el policromador és un bon policromador, reforça o pot reforçar l'estructura escultòrica de l'escultor. Però si el policromador no té una bona professió, és molt difícil que allò pugui ser dut a terra. Tenim un precedent de Màlaga que un company i jo, no el que està ahí, trobaren un cap d'un Crist que se salvava de crema i se quedava com un rescoldo que algú ha replegat i l'arramblar dalt d'una trona d'una escala. Le de pols i fer pols. La talla era magnífica, de primera fila. Don Agustín, que estava entonces de rector, digué, pues anem a fer un Cristo a partir d'este cap. La policromia fou nefasta, hasta tal punt que la dignitat que tenia aquella talla queda disfressada per una cosa amorfa que no té una expressió digna de lo que era la qualitat escultòrica de la fusta. Per tant, vol dir que estem parlant de la importància que té la policromia dins de l'estructura escultòrica. Doncs no sé, jo la veritat és que, com hem dit, totes aquestes primeres intervencions que se feren al Crist, ahir ja, jo com a restaurador no puc deixar de pensar que les agressions més fortes que se pugui fer a una imatge de policromia és la intervenció de l'aigua. L'aigua és nefasta per a tota escultura, per a tota pintura. És a dir, l'aigua ja destrueix tots els estrats pictòrics i els fa malbé de tota manera. Per tant, com allò a mi s'havia d'agradar tant, jo busquia una companyera meva que suposava que ho faria millor, no fos satisfactòria aquesta intervenció i se tornava a policromar perquè la veritat és que era un desastre. Però en la segona intervenció tampoc queda bé. I així va ser tota la moguda de que això, clar, com tots els especialistes que s'han anat duent així, han anat donant-se compte de la... I la veritat és que fos un acert trobar el pare de Paco perquè era l'únic capaç de poder afrontar aquesta intervenció. Ja crec que, a més, molt afortunadament, perquè jo inclús crec que el Crist ha guanyat respecte inclús a l'original. Jo recordo quan era xicotet que el Cristo no podia ni poner, me donava horror poner la imatge tan dramàtica i tan tètrica que tenia. Bé, no ho dic més perquè no se'ls pot mullar. Paco. Miguel començava a fer unes capes en el vostre Crist per a traure el color antic, el color de cara antic que tenia la imatge. Una volta treta, fet les proves, igualament del color, i ja començarem a treballar en ell, primerament, perquè el Cristo normalment se fa de braços a part i ara que les colores s'agrieten a treballar el que és precisament la pintura de la policromia. El segon pas és preparar-lo, amb les resines, les maniques, però tot se fa com
no sé com se va fer a finals del segle XVIII, perquè mon pare va tindre oficials que eren... Mon pare tenia de 7 anys, era 15 o 16 anys a l'acabar la guerra, i ell va aprendre oficials que eren del segle XIX, que havien anat de pres en oficials que havien de pres en altres de segles anteriors. Llavors, la tècnica és tot el suig, edició física. Se dedicaren a això, igualaren els colors. S'utilitzen 3 colors. El color base, que se va treure el senyor Hurtado, que era el color base que tenia antigament. Tenen una agressió i s'alteren, sobretot els colors. Però igualaren, dintre del possible, igualaren aquests colors. Com vos dia, se fan 3. El color base, un color més oscur de la mateixa gamma, més oscur, aplicant-li terra, la terra sombra, el blau, la màquina, en fi, colors, tot a l'oli, per supost, i un altre més clar. Per a poder treballar, el que fan els escultors, quan sobretot tenen una figura d'una imatge, com és un Crist, el tòrax és molt important, tot és el tronc, les costelles, els braços, però tota aquesta part que és el lobo, té un treball molt profund. I aleshores hi ha que aplicar els 3 colors, unir-los, i ahí queda tot el treball sense entrar a la pintura. Una volta feta el que és el color de carn, ja es comencen les frescures, en l'ofici se diuen frescures, tècnicament són meladures. El que és la feia de la costella i l'esclatit del Nostre Senyor, Camí del Calvari. Se fa un color amoratat, que no és morat, sinó que està treballat, carmí, roig inglès, blau, de sombra també. I se fa un color que aparentment és morat, però si el mirem de prop, té una base de 3 i 4 colors tot mesclats. En els muscles, també els pompos, els genots, els peus. Tot allò en els puestos on s'ofreix el cos. Perquè no sols se pinta, sinó que se treballa, se dona volum i se millora dintre del possible la feina dels escultors. I ja per últim, la sang. Normalment en el front, les gotetes, els pòmuls, per així del costat, i este gris que té la caiguda del cap, cap al costat. També significa unes sombres per a passar el moment del cap, perquè a vegades la postura del cap no és la sang, per així del costat, que normalment abans se feia i no de fet, que tinga molta sang, no és el fet que tinga molta sang, perquè com dia el senyor Miguel veus un Cristo i te dona pavor, sinó la sang justa, necessari, les gotetes, les peus, les esclaus també, que per cert, este Crist, l'amplar i el minic que són tancats, són esta teixina, per creativitat de l'escultor, perquè ho organitzem així. També jo he volgut destacar era molt difícil. Ja pràcticament al final de la investigació jo sí que vaig plantejar fer un apartat interessant de conclusions, unes conclusions que a mi m'havien arribat, que més o menys podia, després de tots els testimonis, del treball de hemeroteca, de treure molta informació, d'anècdotes i de més. No vull comentar res de conclusions, prefereix que el lector les llisca. Al llibre també que sigui algo interactiu, que el llibre acorta i que cada un pensi el que pense, utilitzant un poc el obert. I vaig agregar tant de material que em vaig plantejar un apèndix i un annex. L'apèndix per què? I m'ha felicitat moltíssima gent. Jo crec que ha sigut molt bona idea, perquè he volgut plasmar una mena de decàleg d'1 punt de quins són els passos que des que es fa el primer esbós a llapis de l'encàrrec, de l'imatge que tu vas a fer, fins que arriba a se diu manera vista, que es veu més el treball d'escultor, per a que tota la gent que desconeix el treball d'un escultor que se dedica a la temàtica religiosa o de l'imatge, i vos asseguro que quan vegeu jo no vull tampoc que així els dos il·lustres escultors que tenim així ens parlen de tots els passos que donen per fer una imatge, perquè està molt bé ja en el llibre explicat, però sí que m'agradaria fer una pregunta a Ricardo Manolo Ricardo, com vulgueu vosaltres per quin orden. Com veu vosaltres en l'actualitat el camp de la imatgeria està pràcticament tot fet, l'encàrrec
a nivell particular pot ser que existisca encara, les parròquies de la imatgeria, sobretot també quan uno s'entera que encara n'hi ha gent que demanda. Darrere d'ahir no n'hi ha un estudi previ. Imagen de la Virgen desamparados para Figueras, que regaló el club de en segundo curso de Bellas Artes. Pues empecé ya de Bellas Artes, empecé a hacer escultura, pero de vez en cuando pues, ha venido a aumentar algo de la imagen. No es que me haya dedicado lleno a ello, pero pues, casi todos los años he hecho una. Entonces, pues, actualmente se tropieza, o lo que sea, momentos siempre queda mejor la obra.